La Barcelona que nosaltres volem construir té la seva arrel, la seva essència, en tots i cada un dels nostres barris. I avui us vinc a parlar una mica de l'Eixample. I l'Eixample és aquesta trama tan racional, però que per contra he de dir avui aquí a la Sagrada Família que també té tots i cada un dels barris. El que nosaltres seguirem fent és recuperar els interiors d'Illa. En tenim ara 35 i en tindrem i arribarem a més de 45 illes d'aquí 4 anys. També us he de dir que nosaltres anirem construint llaços que ens lliguin els diferents barris i els diferents equipaments. I des de la Diagonal fins a l'Arc de Triomf farem un bulevard fenomenal que connectarà amb la Rambla del Passeig de Sant Joan fins ja arribar a dalt de tot fins a Gràcia. Com seguirem enllaçant un carrer Provença cada vegada més amable, cada vegada més tranquil, on les bicicletes, el peató, pugui conviure perfectament amb el que és el moviment d'un cotxe que cada vegada allà li deixarem menys espai. Nosaltres arribarem a Borrell fins a baix de tot del barri de Sant Antoni. El carrer Urgell, que és molt ample, nosaltres el que farem és també tenir més espai per modes més amables de mobilitat, que ens enllaçarà Gran Via amb la Diagonal, també per anar en bicicleta, amb un peató que ha d'anar en plena comoditat, sense que les bicicletes li trenguin l'espai, sinó perquè tindrà un espai que defensarem especialitzat amb la bicicleta. Ens en sentim orgullosos de que tanta gent de la resta de Barcelona, de Catalunya, d'Espanya i d'Europa i del món, perquè estic al costat d'un lloc que ve gent de tot el món a disfrutar del que és la nostra capitalitat. I l'Eixample té aquesta dimensió, que és un espai obert al món, però nosaltres volem que sigui cada cop més un espai també pel veí i la veïna. Us voldria comentar dos projectes emblemàtics de l'Eixample. Veurem com la Model es comença a transformar. No us dic que s'acabi, us dic que comença la transformació i la recuperació d'un dels grans equipaments que també l'Eixample necessita. I a l'altre extrem, a la plaça de les Glòries, us he de dir que la plaça de les Glòries també començarà en aquest mandat a moure's i a veure com anem transformant una realitat que ha d'esdevenir un dels grans centres d'aquesta ciutat. Farem el que calgui fer per connectar aquesta ciutat amb el món i amb Europa i farem tot possible. La transformació de la ciutat, el respecte al patrimoni arquitectònic cultural d'aquesta ciutat. Jo us demano el recolzament per fer tots aquests reptes, tots aquests somnis, realitat. Ho hem fet en el passat, ho farem amb més força en el futur. Visca l'Eixample, visca la Sagrada Família!